Ara que el programa s'acaba, em senc com l'última samurai. Preciós, es nota que no tinc ni idea. Per això me n'he vingut a aprendre aquest art ancestral japonès, el kobudo. Hola, Xavi, mestre sensei. Kobudo, quin és el significat? Literalment, art marcial antic. Ko significa antic, bu, guerra, do significa via. La via de l'art marcial antic. Per donar-li un rotllo més japonès és kobudo. Kobudo. Yata. Exacte. És un art marcial molt complet que és l'origen de moltes de les arts marcials que coneixem avui dia. Estem parlant del segle XV aproximadament i consistent en una sèrie de disciplines molt clàssiques que tenen a veure amb l'ús de les armes tradicionals. I en aquest cas tenim aquesta eina tradicional que això que simularia, que és una katana. Sí, és un sabre de fusta, és el que utilitzem per entrenar i no fer-nos mal. És una disciplina que comprèn l'aprenentatge de la cultura del Japó. Tot el que fem a classe està impregnat de la quotidianitat japonesa, certs valors com el respecte, l'aparent calma, la reflexió. Què us han castigat, cara a la paret? Bueno, nos toca mirar ahí mientras el sensei hace, nosotros ya... És una posició d'espera, d'observació de la classe. Jo no ho sé vosaltres, però d'aguantar aquesta postura és com que t'agafa una rampa, no? Se duermen los pies rápido. Això és com una pel·li de Kurosawa. Sí, sí. I també de les tortugues ninja. No, home, no. Esta volta sí que t'has lluït. Herois de mitja closca guanyaran. El kobudo, més que un esport, es una filosofía de vida. Sí, parece mentira, pero se ve como que estamos esculpiendo un arte, una técnica, pero en realidad te estás esculpiendo a ti mismo. Es un trabajo de fondo que lo notas después de muchos años de trabajo. Quina evolució has notat tu? Paciencia, sobre todo. La paciència és la mare de la ciència, no? No es una de mis dons, pero estoy en esto. Però Xavi, m'has enganyat, aquesta és de veritat. Aquesta és de veritat, aquesta és ja per avançats. Quan l'alumne ja porta una miqueta de temps practicant amb l'espasa de fusta, nosaltres tenim una sèrie d'exercicis dintre de l'escola que comprenen practicar amb un sabre real. El moviment final que fas així ja és com per acabar-lo de rematar, no? Sí. El que fas és treure la sang que acaba de romandre a l'extrem després de tallar el teu adversari, el que fas és treure-la abans d'envainar, per evitar que la fulla es quedi enganxada a la vaina. És un acte ritual, és com signar un quadre. Cada escola té una forma diferent de treure la sang. Això és molt gore, eh? Totalment.